Estem en un moment històric que no totes les generacions tenen oportunitat de ser-hi. Nosaltres hem tingut la sort d'estar-hi. Jo no crec que sigui una desgràcia, crec que és una sort. Que és un moment que poden contemplar el final d'un cicle, que és que s'acaba l'era industrial. L'era industrial s'acaba, el petroli deixa de ser barat, començarà a secar, i ara ens queda fer una transició que la majoria de la gent no se n'adona, que ja està aquí, però n'hi ha altres que sí que ens adonem i començam a posicionar-nos en aquest nou escenari. Un constructor convencional, si li lleves el ferro o li lleves el formigó, no sap com construir, i un agricultor, un pagès, si li lleves el gasoil que mou el tractor i si li lleves els fertilitzants, els insecticides, els fungicides, que també venen del petroli, tampoc sabria com cultivar. Per tant, necessitem nou constructors i nou pagesos, nou agricultors, que precisen una formació completament nova. I les solucions existeixen, són la construcció bioclimàtica i la permacultura, però hem de fer aquesta transició, aquesta recuperació, aquest reciclatge professional que ens dugui a poder funcionar i evolucionar com sempre hem fet a tota la història de la humanitat. Artífex és un projecte de renovació i innovació en els oficis de la construcció. I la idea és que una persona, si ha de tenir un bon nivell tècnic, no ha de saber només fer la feina justet, la feina. Ha d'anar sobrat, ha de tenir bon nivell. Nosaltres, en els cursos, l'alumne rep formació de construcció tradicional, construcció bioclimàtica, però també rep d'escultura clàssica i mosaics, morters, restauració de pedra i disseny. Primer vaig començar amb la idea, en principi, de recuperar els oficis tradicionals, de no deixar que se perdessin. Llavors, em vaig adonar que hi havia altres problemes, a part d'aquest, que era que estem en un món de recursos finits i d'una ambició infinita, i que, per tant, la manera i la forma de construir no tan sols destruïen l'ofici, sinó també destruïen la natura. I d'una manera natural vaig passar a començar a analitzar i estudiar els temes de com podria construir d'una manera més correcta, més sostenible, més respectuosa en el medi ambient, com podem funcionar, com podem fer que una casa, a base de climatització passiva, a base d'energies alternatives, a base de reciclar i optimitzar la utilització d'aigua i de les aigües brutes, i com podem generar circuits tancats que augmenten l'eficiència d'aquesta casa. Per tant, d'una manera natural, començant per una banda a recuperar l'ofici, hem acabat fent eficiència energètica i estem desenvolupant models per encalentir aigua en el sol, per fer funcionar una caldera amb biomassa, per muntar una bomba que funcioni d'una manera manual, per moure aigua quan no tinguis electricitat o quan no puguis pagar electricitat, que puguis reciclar les aigües brutes i puguis generar metà i amb aquest metà puguis alimentar la cuina amb biogàs. Bueno, aquí teniu un col·lector termosolar, que és una tecnologia molt més accessible que la tecnologia fotovoltaica. Si vos fixeu, aquestes peces d'alumini són lates de cervesa i de refresc que hem utilitzat perquè l'alumini és el material que té més transmissor de calor. Aquí de dins tenim un efecte hivernacle, l'aigua s'encalenteix dins aquests tubs i com que l'aigua calenta se dilata, pesa menys que l'aigua freda, puja tota sola. Aquest efecte es diu termosifó. Per tant, per termosifó puja, troba aquest contacte i puja per amunt. I aquí hi ha una resistència que va dins l'aigua del depòsit. És a dir, aquí és un circuit d'aigua primari i aquest és un segon circuit que és el secundari. Aquest segon circuit és el que nosaltres ens dutxem amb l'aigua calenta. Aquesta aigua primari, entre el circuit, troba l'aigua freda, allibera la calor, se refreda i torna a sortir per aquest altre tub i torna a entrar aquí de dins. Per tant, és un circuit continu per termosifó, però que no té bomba. No hi ha un mecanisme que faci bombejar. Ara són les 11 i pico i ja tenim 45 graus. Suficient per una dutxa i gratuïta.
Com a tècniques de construcció bioclimàtica, la nostra, la que és més propera, és la tècnica de construcció en pedres i fang. I integrar excedents agrícoles, com per exemple la claveia d'arròs, aquí a Mallorca també se cultiva arròs, a la banda de la Pobla. I per tant, la claveia d'arròs és un excedent agrícola que tradicionalment a l'Índia s'utilitza per enfortir els morters. I nosaltres ho hem fet i han donat molt bon resultat. I tot això resulta que, irònicament, sense verbalitzar-lo, resulta que això és permacultura. La gent creu que permacultura és agricultura ecològica, però agricultura ecològica és una part de la permacultura.